un nou vídeo del canal. Avui estem en la... en el segon capítol de Survival individual. Ai, multijugador. Que canviem el nom de la sèrie, no serà tan cutre, ara es dirà Xanguito Craft. Sí. I aquí falta gent. On esteu? On esteu? Pregunta, què voleu fer aquest nou episodi? Què voleu fer? Voleu fer anar lents o fer una casa guapa? Anar lent per buscar enderpearls. Recuerda algo. Jo voto per... O per fer la casa ja tenim una cova. Sí, jo voto per... Què votes? Per anar per anar a buscar enderpearls. Per anar a buscar enderpearls. Evita. Una cosa, la fem i em podeu fer també fer les coses i fer unes armadures de diamant. No, jo tinc una idea millor, encantar-nos-les. Ah, sí, exacte, perquè jo les tinc quasi al mínim. Ai, ja te'n donaré jo unes de noves. Vale, jo... Però és que per encantar-nos-les necessitem anar a la d'esto de lent amb enderpearls, entens, Jordi? No, para. Pesao. Lapislázuli. Vale, necessitem... Vale, sabeu què necessitem, no? O sigui, necessitem 2 diamants, un llibre i obsidiana. Pesat. A llibres? I si anem a la basció. I si anem al templo. Si surt pollito... Si surt pollito, us heu de subscriure. Ja ningú. És veritat. Perrito. Sí. Perrito, sí. No. La protegé. Vale. Anem a les coves. Jo aniria a buscar una cova nova. És que el Gerard és tu, enfoca't. I ara... La posem aquí, la més encantament. És el que estava pensant. Aparta. Aquí, s'acaba de tornar. No, aquí. Ai, perfecte. Vale, llavors el meu cop... Ara, agafa el meu casc. Però per què em pegues? T'he pagat. No, que em pega el monojemefe. Irrompibilidad, protección. Haga, irrompibilidad. Però això és un timo, perquè jo em demana projectiles. Però para ja. Vale. Llavors, on podem aconseguir enderpearls? Al Nether. Pues anem al Nether. I el portal.
Hi ha un problema, m'he deixat el casc d'or. Un casc d'or que això, no passa res. Sí, Clic. pues eso. Intercanviar. Ah, és veritat. Però hem de trobar molt d'or. Sí, ara l'he trobat, sí. Ara em fas temps, no sé com... Està. No em dones suficient. No tinc el suficient per fer el bar. Vaig a fer com en l'últim vídeo i ja està. Jerónimo! Carta. Ja està. Jo no. Jo soc més llarg i... tinc un bar. Sempre tinc un bar de reserva. Soc encara més llarg per un bar. Pues mira jo. I em cai. Ajuda, tira. Bona. No, era aquest, xau. Bona distracció. Perdó. Sí. Era per pillar coses del cofre. Ah, quin cofre. Vani amb mi. Vani amb mi. A on? Era molt divertit. No. Aquí on estic jo. No. Veniu. Ja un llit, vol explotar. Encara no. Yo soy minero. Yo no maldigo. No tengo bioma d'endermans. Endermans! Oh, Enderman! Vale, hola. ¿Pero qué pasa? Vale, buena. Se ha teletransportat. Cuidado. Lo matamos. Buena. Ai. Adeu, amic. Vale, he escoltat un Enderman, Aquí. Ah, no soc, perdó. Aquí. Vale. No. Cuido aquí. Hem de matar la teva família, ho sento molt. Però per què em mires? Si son familias, familias. Aquí. Bona. Has donat? Va, tinc. Tinc una. No, jo aquí hi ha dos. Aquí hi ha tres. Hi ha quatre.
Hi ha 4! Va pel segur. Vamos, un altre mort. Vale, me alimento aquí. Espera, que estic matant aquí, que hi ha 50.000 enderpearls. Subscriu-te al canal per més vídeos com aquest i... Rebenta el botó de like. Ara sí, continuem amb el vídeo. Un altre, vale, us tepejo. És que Crec que encara queda un. Sí, perquè és Aquí. ¿Cuántos enderpearls? No, que em mata. Vamos. Jo tinc 6, jo tinc moltes. Aquest encara està aquí. No ha donat. No. Vale, va. Anem a explorar més. Escolta un enderman. On? Mis oídos de mono. Escolta un enderman per aquí. Espérate. Vale. Escoltes un enderman. Uau, un enderman, seguro. Mira, un enderman! Oh, un enderman! Et falta casco i botes. No em matis! Però ara no us comencem a pegar quan estàvem en pau. No, ara no us comencem a pegar. Para. Vale? Ja està. Soy un enderman salvaje. No digo suerte, porque miren, sí, se m'ha enganxat, caca. Caiem de mal dia. Aquí hi ha un enderman. Espera, la de diamante. Estava lluitant abans amb la de ferro, és que... L'heu matat? No, sí, l'he matat. Vale. Quantes tenim? Jo tinc 6. No. Pues tenim 7. Ens falta una més. Una, em falta unes quantes. Aquí hi ha... Espera't. On estàs? Aquí hi ha 2. Aquí hi ha 3. Escolta't. Aquí. Monogmf. Un altre. Tinc un altre. 8. Que me persigue. Aquí. Ayuda. Ay, perdón. Mira, escudo. Aquí hay 2. Están aquí. No, me muero. A mí no. Vale, tenim... Perfecte. T'ha donat? No. Oh. Ah, pues ja està. Ja estem, tenim... Jo tinc aquí... Tenim 14. Sí, tenim 14. Ens sobren. Jo tinc 2 i el Jordi. Quantes té? 3.
Sobra i no basta. Menjarem Vale, però necessitem... Algú té més fuego d'aquest, o sea, polvo de blaze? Jo tinc 4. Vale, perfecte. On estàs? Nah, jo crec que amb 11 ulls ja podem, no? No, necessitem 12. Uy, espérate. Me equivoqué. Tranquilo, me equivoqué. ¡No, me mata! ¡Ostras, quina potra! ¡Dios! ¡No! Adeu. Espero que us hagi agradat el vídeo i ens veiem al següent.